Ya no sé. A últim moment i per problemes de salut, Isaac Ulam no va poder actuar en aquesta segona nit del Tastautors. És per això que l'organització va buscar un nou grup que acostés la música d'autor i propera que es busca amb el cicle. Nico Roig va ser l'encarregat d'encetar la segona nit del desè cicle. En Nico es va acostar a la barra del Tastautors, que enguany compta amb gintònics de qualitat fets per en Josep. Quant de moda està posar pebre i pepino i tal? Doncs això depenent de la ginebra. Normalment, si la ginebra té com a component principal de l'elaboració, si puc veure com és la Hendrix, per exemple, perdó, doncs s'hi posa un parell de rodanxes de cogombra, també es fa el pas del voraviu, amb la pell de cogombra en aquest cas, i un parell de rodanxes a dins. Nico Roig va participar a fa dues edicions de l'Off Tastautors i ara ens presentava el seu segon disc titulat Les dones macabres. Un CD amb lletres iròniques que ens parlen de temes tan comuns com les relacions amoroses, l'obsessió per la imatge o la felicitat, entre d'altres. Lletres amb punts divertits que van fer riure en més d'una ocasió al públic de la petita sala. Quan vaig venir fa dos anys i pico a Cardedeu, que era aquí al costat, havia tret un disc, ara n'he tret dos i doncs torno a venir i faig més cançons. Què té? Bateries, guitarres, té... És com una segona part del primer. Un pèl més animat i tal, però ja està, és una segona part. Seguidament, i recordant els inicis del Tastautors, nascuts ara fa 10 anys, com un homenatge al cantautor Ovidi Montllor, Arturo Gaya, ànima de Quico, el Cèlio, el Noi i el Mut de Ferreries, va presentar el seu espectacle Gràcies a Ovidi, on hi va fer reviure les cançons de l'Ovidi Montllor en un concert que li ret homenatge amb frescor, sense nostàlgia i amb la força d'un repertori necessari i ple d'emoció. Vam decidir fer un espectacle sobre l'Ovidi Montllor per dues raons. Una, per donar a conèixer la seva figura i el seu repertori a tota una sèrie de gent que no l'ha pogut viure, perquè pensem que tant les cançons, el que dia com de la manera en què ho dia, és una cosa que val la pena reivindicar, té una vigència, jo més que una vigència diria que és necessari, absolutament necessari, l'Ovidi. I per una altra raó, també per fer-lo retrobar en la gent que sí que va tindre la sort de poder-lo conèixer, de saber com era un dels seus concerts, però fer-lo retrobar d'una manera sense nostàlgia. Quina joia de món, potser no ho crides massa, no ho crideu massa. Però salvant les distàncies, el que volem és que es pugui recordar com podia ser un concert de l'Ovidi. Evidentment, a la nostra manera, les cançons prenen, les passem per la nostra manera de fer, prenen una altra volada, però també intentem ser bastant fidels en l'essència al que era l'Ovidi Montllor. Una segona nit amb l'essència del Tastautors i plena de cançons d'Ovidi Montllor, ànima d'aquest cicle. S'aproparan per fi a mi dolces xicones i despistant com qui no vol alçar els ulls i entrant pels peus arribaré fins al seu cor.